que ens honra amb la seva presència és la Societat Musical La Lira. Es formà el dia de Sant Blai de 1986. També és una gran especialista de la música festera, aunque no per este motiu deixa de participar en festivals i desfiles d'altra índole. Ve representar per la Lira Musical. Es formà l'any 1925, aunque ja havia una banda en el poble des de l'any 1890. Esta societat musical es constituïx pagant cada soci una peseta de quota. Com a anècdota, direm que l'any 1935 va ser agraciada amb el segon premi de la Loteria Nacional de Nadal. A l'agrupació musical d'Agullent, que malgrat l'existència d'un testimoni que una banda de música agullent en l'any 1815, la banda actual es forjà en l'any 1954, al aconseguir el segon premi en el concurs de bandes de la ciutat d'Albaida. Des d'entonces ha participat en nombrosos festivals i concursos de música, com és el cas del nostre poble boqueirenc. La banda Unió Musical Allelense. Al cap portant la batuta ve el seu director titular, Miguel Ángel Sarrio, que ha fet una gran labor per a realçar el panorama musical de Allano de Malferit. És una banda jove, formada per joves músics.
primitiva albaidense, que es tracta d'una de les entitats musicals més antigues d'Espanya. Data, segons els arxius de l'Ajuntament, de l'any 1566. En l'any 1841 va assistir a la inauguració de l'església de Beneixama i en l'any 1887 la banda va guanyar el primer premi en el certamen de València. Representant Albaida és la Unió Musical Albaidense, familiarment coneguda com l'Aranya, apel·latiu que li ve de la novel·la L'Aranya Negra de l'escriptor valencià Vicent Blasco Ibáñez. Es constituïa l'any 1923 amb motiu de la dissolució de totes les associacions polítiques i culturals que imposen el règim de Primo de Rivera i que no va excloir a la lira albaidense coneguda com la Lliberala. Ve representat per la instructiva musical que remunta la seva constitució a poc menys de mitjans del segle